I són tots els actors de l'època, des d'una jove Margarida Sirgú, la primera gran actriu catalana que va conquerir els escenaris de tot el món, o Josep Sampera i els grans personatges del teatre de finals del segle XIX i principis del XX. Odor i Amadeu, fotografies d'escena, recull el treball d'aquests pioners de la imatge. Van captar l'essència del món del teatre i d'allò que escollia entre bastidors. Són les primeres fotografies d'estudi que mostren la innocència del despertar d'aquest art i expliquen com a poc es professionalitza. Del glamour dels primers actors que han passat a la història de la dramatúrgia a les primeres grans produccions, la mostra, produïda per l'Arxiu Fotogràfic de Barcelona, pretén ser un reflexe del món entre bambalines. Thank you.